La lloba que s'ha escapat aquest matí de la instal·lació del zoo ja ha estat capturada. L'animal ha estat localitzat cap a les 12 hores en una zona enjardinada pròxima al seu habitacle habitual. Todo apunta que el motivo por el cual la loba madre, que es la que finalmente ha escapado del control visual, ha saltado el perímetro, ha sido porque esta mañana, en una tarea absolutamente normal en un zoo, han llegado ejemplares procedentes de otros zoos, un bongo, completamente, que es un animal que ahora podréis ver, que se ha situado en una instalación contigua. Eso ha podido provocar una situación de nerviosismo y de estrés y ha provocado una respuesta absolutamente excepcional de la loba, que se podía haber manifestado de muchas maneras y se ha manifestado saltando la valla. Cap a les 11 del matí, dues lloves han saltat fora de la zona de seguretat, tot i que l'exemplar més jove ha estat interceptat a l'instant. En paral·lel als operaris del zoo, la Guàrdia Urbana ha activat un dispositiu a l'entorn del parc. Els equips que han participat activament en la recerca d'aquest animal han estat els de Ciutat Vella, especialment perquè se sospitava que el llop podia haver-se escapat cap a Ciutat Vella. S'ha comunicat també el fet a Mossos d'Esquadra, que també han participat en la recerca. L'objectiu nostre era evitar de qualsevol manera el risc a la població. En el moment de l'incident hi havia 900 visitants del zoo, principalment escolars, de manera que han estat traslladats a un lloc segur i s'ha tancat l'accés al recinte.